ja s'acosta un deixat i la gent s'ha anat arreplegant als voltants de Can Major, esperant impacients l'arribada dels cavallers pel fora d'Olga quan fan l'entrella del camó el síndic Jo. El síndic Jove és el cavaller de menys edat de la comitiva dels cavalls de Sant Jaume. Cavalls de Sant Jaume, membres de l'obreria, autoritats, família i amics, benvinguts un any més a Can Major. Ja han passat 5 anys que els cavallers i cavalleres amb tota la comitiva i el síndic Jove davant davant baixeu per nostre carrer fins en el portal de Can Nostre. Els nets més grandats que el primer any miraven la festa dels concertats, ara són els primers a agafar el plat d'oreanes i galletes rissades per repartir. I el més petit, que tenia por dels cavalls, sa mare l'ha de returar perquè no partessi esquipat estirant lo xicó. Enguany concretament veig que un signe destacat de modernitat que tenim cavaller major. Es veu que els cavalls de Sant Jaume vos formàreu des principi en cavallers i cavalleres, però crec que està bé recordar que hi ha llocs que, seguint la tradició, la dona no pot accedir a certs càrrecs. I d'home en acord, la dona té un paper ben destacat en les festes patronals. Dona que vos entrec cada any el penó, i enguany hem tingut una dona que ha fet la crida, i una dona és, per primera vegada, la cavallera major. Estem d'enhorabona, i més que jo estaríem encara si aconseguissin que les nostres autoritats decretassin que el dia del nostre patró fos cada any festa local. Salut i bones festes. El penó dels cavalls de Sant Jaume és el símbol i l'emblema d'aquesta institució. Fou beneït el dia 25 de juliol de 2013 en la Real Parròquia de la Mare de Déu dels Jaumes. Els elements que s'hi representen tenen un sentit tradicional, rigorós, històric i significatiu. El fons és vermell, expressió litúrgica pròpia del màrtir, ja que Sant Jaume va patir martir. Se presenten 4 copinyes formant una creu, símbol de l'apòstol Sant Jaume. En el centre, l'escut de Jaume II de Mallorca, que és el cap en col·lega de la nostra identitat de la farina, és una mà que s'esteu. El penó és custodiat tot l'any per la família Andreu Nadal, de Can Major.
Maria Antònia Nadal va ser cridada a laborar el canó i de llavors fa, d'una forma gairebé institucional, quan arriben les festes, el lliure als cavalls de Sant Jaume, amb la persona del síndic jove. Fa un petit pergament i ha de seguir els assistents són convidats a un repòs. Després, la comitiva acompanyada pel greller de Manacó parteix cap allà al cavaller major, càrrec de donació anual que tindrà cura del canó durant totes les festes i el tornarà a lliurar el síndic jove a disfrutar el dia de l'entrada del dia 25 de juliol per anar a l'opera. Aquest dia, en l'acompanyament del servei de canó. El festa és de bien, molt i ràpid. Thank you.